hi va vostè perquè quan era secretari d'Economia el govern va demanar 11.000 milions d'euros a la Xina. Ens pot avançar què els explicarà? Si he d'anar-hi per això, durarà molt poc la declaració, perquè això no és veritat. És a dir, jo mai he fet cap interlocució amb el govern xinès per demanar un préstec d'11.000 milions d'euros. De fet, veiem que els informes de la Guàrdia Civil que s'adjunten, doncs, potser per Sant Jordi es podrien vendre com a llibre de fantasia, però segurament s'acabarien venent, diguem, a la tarda les piles de llibres aquells que són tan dolents que no els vol ningú, perquè el relat està molt mal fet. Bona part dels informes de la Guàrdia Civil estan construïts sobre conjectures que no s'aguanten. Si l'independentisme hagués tingut 11.000 milions d'euros de la Xina, vaja, jo crec que no hagués acabat l'octubre com hagués acabat.